Durant segles, esta regió al sud-est de França ha enamorat escriptors i artistes com Paul Cézanne o Picasso i alguns bovivans, és a dir, aquells que disfruten la vida al màxim com els nostres valencians. Madame Messier, desperteu tots els sentits perquè això és la Provença. Valencians al món! Notre-Dame de la Garde o Nostra Senyora de la Guàrdia és el símbol d'una ciutat eterna. Durant més de 800 anys ha sigut parada obligatòria per a pelegrins i mariners i avui en dia s'ha convertit en un dels llocs més fotografiats de tota Marsella. Estem en la ciutat més antiga de França i el seu port és el més important del país. Així es sent l'ambient i la vida d'una ciutat mediterrània i és el lloc ideal per a tastar la seva gastronomia. Sans m'en faire, je vais t'assurer un enfer de griffes et de crocs, tu crieras bientôt. Este és el penúltim pas de la fabricació del famós sabó de Marsella. En este taller artesanal descobrirem els dos ingredients del souvenir més venut, així. Bienvenue en Provence. Un viatge en coneixerem les Calanques, este parc natural que ens regala aquestes platges cristal·lines. Voleu saber per què els nostres valencians diuen així? Quedeu-vos amb nosaltres, perquè amb aquesta alegria i amb aquesta música arranca Valencians al món, la Provença!